Bé, companys, aquí tenim la Maldon DB25. Val? Pot ser Radioditi DB25, però normalment és la Maldon, que és la que té també el distribuïdor aquí a Barcelona. Eh, el codeplug aquest ja canvia molt. Aquí sí que està fet, que és el que us deia que feia antigament, que era per repetidor. Per què? I també veureu que, per exemple, aquí, si ara jo obro el Tibidabo, bueno, el Tibidabo o qualsevol altre, trobareu més canals, per zona. Eh, Mireu, veus, aquí teniu 25 canals per zona i cada zona totes són iguals, val? Teniu l'Eco també, perquè vosaltres feu proves, teniu el 60K, el 009, en aquest cas aquí ja hi ha més TGs posats. Per què? Perquè aquesta emissora, a l'hora de manipular-la, és més dificultosa que la Nitone, la 578, val? A l'hora de posar un TG o de marcar un TG manualment i tot això és més laboriós. Llavors, jo he posat els principals TGs aquí, jo crec que això, i els podeu canviar, vull dir que podeu fer canvis els que vulgueu vosaltres. Però he posat els principals TGs per aquí, val? Perquè hi ha tots els regionals, i jo crec que amb això doncs, podem anar tirant endavant. Tenim tots els provincials, els de Tarragona, Lleida, Girona, Barcelona, tenim Andorra, tenim la informació del repetidor. Intel·ligència artificial, em sembla que no funciona això ja. El poso, però no ho sé, l'altre dia vaig voler connectar i no em vaig poder connectar. Però bueno, ja està posat i ara ja no el trauré. El 214.3, que seria regional d'aquí a Catalunya, el 214, el 009, el 60 i l'ECO. Tots estan iguals. I aquí teniu les zones, val? Totes les zones estan aquí dalt. Aquí teniu València, Balears i llavors hi ha la zona de satèl·lits. També he posat els satèl·lits aquí. D'acord? Aquí teniu tota la zona de satèl·lits. Bé, el Far, Lleida, veieu, aquí està per repetidors ja. Llavors aquí teniu DMR Plus també, eh? També està posat aquí. Els directes, canals en directe. Aquí tindríem l'Ecolink i aquí tindríem els repetidors analògics, estan tots posats aquí dintre. Això seria per la Maldon o ja us dic RTVis RT73, és que ha sortit amb diversos noms. És la Qidera 300. Realment és que el fabricant és Qidera. Però ha sortit amb diversos noms, val? Perquè bueno, cada un doncs, l'ha tret amb un nom diferent. I la zona de hotspot que, bueno, cada un després que s'ho configuri ell o d'això, configuri hotspot, per exemple, per la freqüència aquesta. D'acord? No hi ha més, aquí no hi ha res més que explicar, val? És tot el mateix igualment, obriu el CPS de programació, obriu aquí, heu d'anar a buscar el codeplug aquí, veieu? I ja està. Ara marcaríeu, li diríeu que el voleu obrir i us obriria el codeplug. No l'obro perquè està obert. D'acord? Llavors, doncs, aquí ja tindríeu els d'això. Guanys de micro, jo el deixo ajustat, com jo crec que més o menys sempre l'he ajustat. L'he deixat sempre així i a tothom li ha anat bé. Però, bueno, depèn de la veu de cada un també o del que us apropeu o no al micro, etc. Podeu baixar el guany de micro o pujar-lo, això ja vosaltres mateixos. És important això també, encara que jo deixaré les instruccions posades, val, de quines funcions fa. Això feu en tots els Codeplug, perquè així sempre sabreu el que hi ha assignat a cada tecla. Veieu aquí, com ara ha anat el P3, i si ara apreto aquesta, s'anirà al P2. Ja em diu quina tecla és i tot. Eh? Veieu com ha anat el P2? Doncs és important que feu una foto amb el telèfon mateix i veieu quina funció té cada tecla. I això és important. Per què? Perquè, hòstia, en un moment donat, ara no em recordo què feia aquesta tecla, pam, agafeu i mireu, sí, hòstia, fa això o allò. La vull canviar? La puc canviar també, vosaltres mateixos. Teniu el mateix, entreu aquí a bàsic paràmetres i indicatiu i la vostra ID, d'acord? I ja està. I
carregueu el codi plug, que seria aquí, i li escriviu raca dintre. Eh? Podeu fer-ho amb un cable de Baofeng RD5R o podeu fer-ho amb un cable frontal d'aquests això amb pin d'aquests de telèfon, on va connectat al micro. Doncs vinga, res més.